Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere i aquestes són les notícies d'Higiene Televisió. El terme municipal de Sant Pere de Vilamajor ocupa 35 km². Notícies d'Higiene Televisió també us mantindrà puntualment informats de l'actualitat de tot aquest extens territori. Per això connectem amb el nostre enviat especial Sant Elies, que està davant de l'ermita de Sant Elies, al turó de Sant Elies. Bon dia, Elies. Bon dia, Sant Pere, bon dia a tothom. Soc Sant Elies. Segurament em coneixereu d'aquí a l'ermita, de llarg llistat de proeses com la retirada del còlera a Vilamajor al segle XVI o com a fundador del servei Telepluja. Truqui i li portem la pluja a casa. Elies. Preus econòmics Elies. i pluja assegurada. Elies. Fem descomptes i bones... Elies! No et vaig dir que no havíem de dur túnica? Va, posa-te-la i connectarem més tard. M'ho he de posar? Bé, ara em canvio. Retorno a la connexió als estudis centrals. Mentre esperem a l'Elies, informem que ha aparegut, escampat pel poble, uns cartells amb la paraula «Busco» i la foto d'una persona encara no identificada. El text de l'anunci diu així: «Soc una geganta que no m'atreveixo a dir-vos el meu nom. Soc alta, maca, dotada de pit i molt alta per la meva edat. Busco homes i dones que se'n vulguin ficar sota les faldilles. M'agrada tant que fins i tot em poso a ballar». Sense comentaris. Bé, connectem amb l'ermita de Sant Elies. Bon dia, Sant Pere. Aquí tot està tranquil. Bé, massa tranquil i tot. La gent només em ve a veure el dia de l'aplec, però els altres dies s'obliden de mi. Veus algú? Jo tampoc. He dit que faig descomptes? El nou servei de Telepluja ofereix... Gràcies, Elies. Això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higieniherrero.cat. Us mantindrem informats.